Des d'avui ja està operatiu el nou vestíbul de l'estació de tren de Mollet-Sant Fost. Després de mesos d'obres, els usuaris ja poden fer servir aquest espai. Adrià Rosell, bona nit als passatgers. Què us ha semblat? Bona nit, Albert. Doncs avui ha entrat en funcionament el nou equipament de viatgers d'aquí a l'estació de Mollet-Sant Fost. Es tracta d'un vestíbul renovat i equipat amb tots els elements necessaris per informar i atendre els usuaris. Avui, precisament, com dèiem, ja l'han estrenat tots aquells passatgers que han fet ús de l'andana principal de la Via 2. Es tracta d'un nou pas endavant per aconseguir que aquesta estació sigui més accessible i també funcional, però queden encara per davant diversos treballs, com pot ser la construcció i la posada en marxa d'un ascensor que permeti connectar les diferents andanes. Més de 10.000 usuaris passen cada dia per l'estació de tren de Mollet-Sant Fost. Ara ja disposen del nou vestíbul. L'espai dona servei a tots aquells que utilitzen l'andana principal de la Via 2, direcció Barcelona, i aquells que arriben de Sant Celoni i Granollers. Bé, el vestíbul és un vestíbul completament nou i, per tant, és una estació, ja veurem, doncs, més ampla, més lluminosa, també amb més torns, no, per passar, i veurem una estació completament, doncs, més moderna. També és veritat que actualment no es pot veure encara perquè hi ha com una valla que tapa tota la façana principal perquè estan acabant de fer la urbanització de la plaça que ha de quedar davant, just de l'estació, però jo crec que quan estigui, doncs, tot acabat, veurem una estació completament transformada. Per alguns passatgers, aquesta reforma era necessària. Unes obres per modernitzar l'estació i fer-la més funcional. Veo que están tardando mucho, pero bueno, está quedando bien, ¿eh? La verdad es que está quedando bastante bien. La verdad que ya hacía falta reponer esta estación un poco y bueno, pues veo que sí, que el proyecto está bien pensado, sí, sí. Bueno, lo veo como que más moderno, pues no, más moderno y más ordenado, se podría decir. Yo creo que es mucho más funcional y más fácil de usar, especialmente para las personas que no somos de acá. Yo creo que en varias partes del mundo el sistema es igual, entonces eso hace que sea mucho más fácil pues adquirir el servicio. També destaca la nova oficina d'atenció al client, que permet ajudar i resoldre els dubtes dels passatgers. Está bien, ¿no? Que haya para que gente informe de las llegadas o cualquier cosa, ¿no? Que necesite el cliente. Tot i que ja s'ha obert aquest espai, encara falten per acabar altres millores de les instal·lacions. Aquestes són el recrescut i la prolongació d'andanes, la instal·lació de noves marquesines i la substitució de la il·luminació, entre d'altres. Tot i que una de les millores que més esperen els passatgers és el pas inferior amb ascensor entre les andanes. Estábamos de menos cuando pasábamos con la bicicleta, que no teníamos que subirla a mano. Y entonces, teniendo los ascensores, pues vale, es un servicio que está mucho mejor, claro. También para el tema de los carritos, con bebés y todo, sí. Claro, cuando vamos con nuestro nieto, pues también, claro, nos irá muy bien. Les obres de millora de l'accessibilitat de l'estació de Mollet-Sant Fost han suposat una inversió de gairebé 5 milions d'euros.